estan d'acord en la comissió de segones passes, donat que s'està investigant a Fiscalia, donat les declaracions de la senyora Castillo i el senyor Rodrigo de Santos de que el concurs està manipulat. I donada l'herència del Partit Popular en la gestió pública, com ve molt. Mates, presó, sentència ferma, tràfic d'influència i de 9 judicis pendents. Cardona, presó, sentència firma per lladre. Ordines, presó, sentència firma per lladre. Cumbiane, presó, sentència firma per lladre. Gelet, presó, sentència firma per lladre. Senyor Hidalgo, senyor Massot, presó, sentència firma, tots dos, per lladre. Sí, senyora presidenta. Tenen moltes esmenes, supos que avui és el debat de les esmenes. Senyora presidenta... Li prec que s'atengui en el debat de les esmenes. Lluc Tomàs, condemnat. Rodrigo de Santos, a la presó, sentència firma, per lladre. Gálvez, condemnat, per lladre. Gonçalves, condemnat, per lladre. Amb aquests antecedents sí que convé una comissió de sones passes. I tant que convé una comissió de sones passes.